Benicull va empilant la recta final de les seues festes. Amb això també van acabant les competicions esportives destacant la competició de raspall. Les festes també tenen al seu programa molt d'esport. Sí, és un esport que sempre en Benicull ha tingut molta afició a la pilota i de fa 2 o 3 anys perquè sí, està agarrant més auge, estan jugant més gent, els xiquets fan per matís per xiquets, també en festes fem un dia campionat de xiquets, de raspall, i està agarrant un poc d'auge el tema del raspall en Benicull. La final de raspall, al igual que les semifinals, es varen jugar a la població de Polinyà de Xúquer. Des de l'Ajuntament de Benicull es parla de recolzar aquest esport i amb mires d'una nova inversió a la localitat. Quan pillant les semifinals, justament, s'estava arreglant el carrer perquè hi havia hagut una fuga d'aigua i estava en obres, estava arreglant-se en aquest moment, llavors a la semifinal sí que deixaren jugar-la així perquè no tenien on jugar-la, perquè l'altre estàvem adaptant-lo en aquest moment, estàvem arreglant el que no n'hi haguen clots i que estaven en les millors condicions per a poder jugar. I quan ja jugant les semifinals així, han dit, doncs la final la juguem allà també, ja, perquè també els carrers estan engalanats, n'hi ha banderetes, i clar, igual alguna pilota li pega una bandereta, se para, bueno, doncs per evitar aquestes coses, els jugadors mateixos han decidit jugar així. Sí, perquè que parega que l'esport no comporta un gasto important, la veritat que només en les pilotes ja se'n van 50, 70, 80 euros, això només en pilotes. Clar, has de posar a disposició uns recursos, per exemple, ara mateix així n'hi ha un carrer de la pilota que poden jugar molt bé, allà en Benicull juguen en els carrers que s'han jugat tradicionalment, ara en un, anem a canviar a un altre carrer i anem a intentar adaptar-lo, pintar-lo i fer tot el millor possible perquè se pugui practicar en les millors condicions possibles l'esport allà en Benicull. A la final de raspall els vencedors foren Diego i Blai, els rojos, en una partida que es va perllongar per vora 2 hores i que va congregar a nombrosos veïns tant de Benicull com de la localitat de Polinyà de Xúquer que no es volgueren perdre esta interessant partida.